De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Estan veient l'edifici de l'Institut Municipal d'Arxius i Biblioteques de la ciutat de Gandia, ací a la placeta dels Colomets, que coneixem popularment. Ací es troba la Biblioteca Central de Gandia. Podríem dir que està centrada tota la gestió de l'activitat cultural. I és que el tema que ens ocupa avui en este test de magazine a Telesafor té molt a veure directament relacionat amb la gestió cultural, però en el sentit més ample de la paraula. Unes dades. Va arribar a Gandia l'1 de gener de 1982 com a arxiver i bibliotecari. Han estat 39 anys d'experiència en la gestió cultural, com diem, en el sentit més ample de la paraula i en majúscules. Està ja jubilat i volem fer el balanç d'aixòs quasi 40 anys d'experiència. El convidat que ens acompanya, Àlvar García. Àlvar, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, un plaer parlar amb tu. Ja des de l'altre costat de la barrera han estat molts anys compartint experiències, projectes. Ara ja descansar, quasi 40 anys. El balanç que faries, ara anirem un poc des del principi, com ha anat evolucionant aquests 39 anys, però el balanç que faries des de la teva arribada en aquest any 1982 com a arxiver i bibliotecari, passant per cap de serveis de cultura, responsable de l'IMAP, quin és el balanç que faries de tots aquests 39 anys? Necessàriament positiu, però a més de positiu seria, jo diria que ha sigut fascinant, ha sigut molt estimulant, ha sigut màgic, ha sigut tot un trajecte i un projecte pràcticament des de un no res que teníem una ciutat l'any 82 quan jo arribé. Gandia tenia aquella biblioteca al cantó, que tenia 60 metres quadrats i 30 cadires, que en res era la que Gandia mereixia per pes, per qualitat, per ciutat, per història, no? I la transformació d'allà, aquest imperi, quasi, que podríem dir, ha sigut un viatge al·lucinant, un viatge electrificat, un viatge magnífic. I sí, el balanç és positiu perquè només per la infraestructura que s'ha creat, pel motor que li hem donat a Gandia i pel nom que Gandia i la posició en la qual està situada avui entre totes les altres valencianes, això només ja diu on estàvem i on estem. Evidentment. Com recordes ese 1 de gener de 1982, quan després d'aprovar l'oposició tu és de Salem, arribes a ser a Gandia, t'instal·les a Gandia, com recordes ese primer dia quan accedixes al lloc de treball? Jo estava una miqueta desordenat, perquè jo venia a Salem, havia estat estudiant a València, havia estat tot un any que es va convocar aquesta oposició en febrer del 81, ens examinem a final de desembre, passen els Nadals, diguem que ja havíem aprovat, per cert, era el dia aquell que va morir Sánchez Warner, i el dia 1 de gener, en companyia del meu company Josep Carbó, que també es jubila ara, entrem els dos a un ajuntament que encara estava situat en el carrer Valier perquè estava obrant-se l'edifici nou, que es va inaugurar el mes de març d'aquest any, el senyor Rodolfo Martín Villa, i jo ja estàvem, i la biblioteca estava en aquest cantó, que obria per les vesprades, i l'arxiu estava en el Duque Carlos de Borja, en un tercer pis, sense ascensor, acumulat en caixes de cartó que havien buidat aquell, i els operaris havien posat, independentment de que foren pergamins o que foren actes municipals, caixes plenes. Arribes atarantat, arribes superat per un ofici que en realitat era i és singular a la ciutat i que guarda la memòria de tota la gent, i estava desequilibrat. Vaig tardar encara molts dies, primer per assumir la ciutat, que no era la meua, jo no vivia així, jo no estava així, tenia la mili per fer, i a partir d'ahir tot va anar una miqueta ajudat per molta gent i per uns polítics supersensibles. El primer alcalde, Juan Román Català, era un alcalde molt bona persona, vull dir,
eren possibles moltes coses que sense aquesta estructura no hauria sigut possible tirar endavant res. Arxiver i bibliotecari era la teua tasca quan vas arribar, però després has anat, després cap de serveis de cultura, has estat també en aquesta responsabilitat. Com es fa l'evolució? Arxiver i bibliotecari, posar ordre, deies tu, continua ara. S'ha fet una gran tasca, coneixer perfectament. Hem fet que prepararem una nova temporada del programa des de l'arxiu entre les Safor per atraure aquests tresors documentals, la digitalització. S'ha fet una tasca important i continua fent-se. Immensa, la tasca és immensa i el pes que avui té l'arxiu i la confiança que la ciutat té en l'arxiu com a centre de la memòria de tota una ciutat, perquè l'arxiu no és només arxiu de la ciutat, és arxiu d'empreses, d'institucions, de moltes mitjans de comunicació, sí. És la memòria de tot el poble, aquesta sí, no només la de l'Ajuntament. Jo què sé, allò va ser... És que tot estava per fer. Tu preguntes, què passa en el Servei de Cultura? No n'hi havia. Jo arribo d'arxiver bibliotecari a soles, completament, amb una xica que venia per les vesprades unes hores, que ja estava antigament instal·lada allà, que era la filla, la neboda d'un retor, que era l'antic arxiver bibliotecari, d'en Antonio Martí, que era canonge de la Seu. Els arxivers i els bibliotecaris venien de tradició eclesiàstica, de manera que de don Antonio Martí, que era l'últim arxiver bibliotecari, vinc jo, seglar. I a partir de quan comencem ràpidament a crear, a moure-nos en algun sentit en l'àmbit cultural de la ciutat, a fer de biblioteques i d'arxiu, traslladar l'arxiu a la seu on està avui ara, començar a pensar en un edifici nou que això era jutjat i presó. És clar, d'una biblioteca passar a aquest edifici que la ciutat mereixia, fer una xarxa de biblioteques pels pobles, a crear la Universitat Popular, la Universitat d'Estiu, de sobte l'Ajuntament, la ciutat, reclama una organització administrativa d'allò que anava creant-se com un coet, a marxes forçades, perquè la ciutat ho demanava, era l'època de la transició, era l'època on tot anava emergent, la llengua, els drets civils, la democràcia, i l'Ajuntament el va pillar sense cap estructura administrativa. Per tant, l'única persona que havia arribat, que era jo, d'ahir mateixa, m'ocupa i pensa que necessitem gent, espais, territoris, feines, i necessitem un espai administratiu on gestionar-lo. I clar, només gestionar, la cosa més natural és que fora jo, perquè jo venia, la meva plaça era d'alt nivell, de grup A a U, nivell després 30, vull dir, era el top 10 de l'administració, però darrere mi no quedava, no hi havia ningú. I en el moment que creixem, implementem serveis, implementem personal, equipaments, i li donem forma a el que seria com treballem amb regidors, amb comissió de cultura, etcètera. Comentaves que no hi havia servei de cultura, però no només cultura, perquè tu després passes a cap de servei de cultura i festes. És a dir, que uns departaments que ara estan completament distribuïts, separats, cultura, dins de cultura ja està separat, després festes, política festiva, que ara està com a regidor José Manuel Prieto, cultura està en Nahuel, però després dins de cultura per baix estan més directors generals, responsables. No, abans en aquest moment era tot per a tu, cap de serveis de cultura i festes que resten a veure en aquesta distribució actual. No, és que clar, la criatura creix i els trajes es fan xicotets i la família es fa gran, i allò que era cultura i festes, que era lògic, natural, doncs, bueno, conforme fraccionant-se i implementant-se, doncs ja venen gent que ajuda, hi ha gent que es feia a càrrec del teatre, que no teníem i vam comprar, gent que es feia a càrrec del museu, gent que es feia a càrrec de biblioteques, del Museu Popular, de la d'Estiu, de l'arxiu. Conforme anaves creixent, era cert que en un principi estava tot, però també la estructura que permetia anar donant joc i confiança a tota la gent i créixer l'equip de treball. Sense un equip és evident que un arxiver bibliotecari que es transforma en cap de servei per ell mateix, tot això és impossible. Tu has patit tot el que és el procés, sempre tenim clar que jo crec que afortunadament has tingut un gran equip al teu voltant, però aquesta capacitat d'adaptació continuada en tot aquest procés de gestió des de l'administració. L'equip ha sigut
fonamental. Jo crec que valia més l'equip que el director, que era jo. En tots els casos, Però crec que n'hi havia una funció que era la meua. Jo havia deixat de fer arxiveri bibliotecari perquè era impossible prestar llibres per les Prades i arxius. I jo ja feina la deixe i me n'autogenere una altra que no existia, que era realment la que feia i la que havia de fer. L'organitzador, l'estructurador, qui donava canxa, joc, distribuïa pressupostos, executava, controlava facturació, supervisava actuacions i el que contactava en els polítics, diríem, en l'estaf polític i transmetia a l'estaf dels treballadors les decisions i les ordres. Nosaltres havíem de fer allò que l'Ajuntament decidia. I, clar, però hi havia un joc d'interpretació d'eixes ordres, d'eixes instruccions, d'eixes voluntats, de cara a després fer realitat una fira o fer realitat una programació cultural, una programació de biblioteques. I això era el meu paper, no? Coordinar. Jo sé que n'hi havia i n'hi ha músics excel·lents, però hi havia uno que havia de dirigir l'orquestra. Eixe era el meu cas. Jo dirigia l'orquestra d'acord amb la partitura que escrivien els polítics. És la imatge que crec jo més comprensible. En confiança i en la intimitat. Els gestors polítics t'han fet patir molt? Perquè si ha tingut governs de tots els colors polítics i de totes les barreges diferenciades, t'han fet patir molt? O eres sensibles a la cultura? Alguns més que altres. Jo he de contestar també políticament correcte. Els polítics crec que han sigut, en el meu cas, molt respetuosos, han respectat molt, no només el meu paper, el meu treball, sinó els dels meus companys. Sabeu, i crec que hem demostrat que en cultura hem fet moltes coses diverses, manara qui manara. La ciutat culturalment ha progressat sempre amb un ritme molt accelerat i això no han interferit mai els polítics. És cert que en alguns, per qüestió de caràcter, treballes més a gust o menys a gust, però això és una empresa i no es tracta de triar qui no. La ciutat et posa això els polítics, això els alcaldes, això els regidors o regidores, i tu t'has d'acoplar i interpretar què diuen, què volen i fer-ho, amb els diners que es donen. Per tant, els polítics crec que s'han portat bé en mi, però no en mi personalment, sinó bé en la ciutat i en la cultura. En alguns moments sempre és insatisfactori el tema pressupostari, el tema de personal. Això és normal, això és normal. Per tant, la part política crec que han acompanyat tot el viatge i tot l'impuls que la ciutat ha fet en matèria cultural. I això seria un poc, quan em preguntaves del balanç, el més important és que la ciutat ha progressat sempre, ha passat d'un no-res que no es mereixia, en l'any 82 no tenien res i Gandia no es mereixien no-res, han passat d'aquesta situació a la que tenim, manara qui manara. I aquest joc ha sigut el balanç positiu i el que jo més valore. És cert que, bueno, després, avui n'hi ha una altra situació que jo ja no gestione, que jo no deixe, una situació que jo particularment, i si puc criticar en alguna cosa ara que tampoc en sent ningú, criticaria el fet de que ha costat molt de temps aglutinar i crear un departament potent en la ciutat i en l'Ajuntament. Des del meu punt de vista era el més potent de tot l'Ajuntament, el de Cultura, més que cap altre, perquè tenia gent boníssima i perquè donava un resultat i un aparador excel·lent a la ciutat, però una vegada fet això, aquest servei, el fet de que ara estiga fraccionant-se una part de cultura en un regidor, una part d'escena urbana en una altra, una part de teatre, una part de biblioteques, no sé si això s'hauria de revisar perquè pot perdre pistonada i pot crear un desencontre, una espècie de confusió després en la faena que li arriba o en el servei que arriba a ciutadans. Sí. Perquè a l'estar distorsionat, a l'estar compartit, repartit, li hauria faltar una visió unitària, perquè el client, el ciutadà, no vol saber qui és el regidor de, vol saber quina fira fem, vol saber quina cabalgata de rei, vol saber quines biblioteques tenim. I crec que potser s'hauria de buscar, que n'hi ha, però la meva figura feia precisament això, no? Articular i donar canxes i unir esforços perquè la ciutat no estiguera pendent i pensant qui fa o qui deixa de fer. És la pròpia ciutat la que rep una activitat i un pressupost que és de tots.
Així és diguem, recuperar aquest paraigües sota el qual estava tota aquesta gestió centrada que dona aquesta imatge també d'unitat, no? I d'un treball per anar per un mateix camí. Cal de serveis culturals i festes, abans arxiver i bibliotecari. Després arriba l'IMAP, l'Institut Municipal d'Arxius i Biblioteques, director de l'IMAP. Director de l'IMAP era un càrrec afegit perquè este no comportava cap remuneració més, sinó perquè era una qüestió de que hi era tan gran el departament que el tema de biblioteques i arxius, sobretot biblioteques, necessitava uns altres horaris, treballem dissabtes, treballem a voltes 24 hores quan fèiem èpoques d'estudiants, i tenia per si mateix unes característiques que el feien molt singular. De manera que, com tu també saps, que l'Ajuntament permet el fet de moure pressupostos quan alguns departaments flaquegen o li puguen sobrar, alguns altres necessiten, i ja posava en risc el tema del fons bibliogràfic, de que a voltes pogués tirar mà i que no quedaren diners per llibres, el més prudent era inventar, o almenys posar en marxa, un institut que té la categoria d'òrgan especial a fi de que protegir el seu pressupost i la seva gestió i no lligar-la a la gestió i els pressupostos de la fira, per exemple, com podíem passar, potser no arribàvem. Tot van crear un institut que és un joguet, que és, porta la gestió de biblioteques, d'arxiu històric, que també és una màquina, un rotllo suís, i el tema de la literatura, que és la Gandia literària, que manara qui manara durant 60 anys, des de l'any 59, està fent els premis literaris. Per tant, i aquestes tres coses haurien d'estar salvaguardades per damunt de contingències, com fins i tot el tema Covid, o fins i tot el canvi de govern. La lectura pública, el fons bibliogràfic, el fons històric dels documents i l'herència dels clàssics literaris, aquestes tres coses les vam agrupar en un institut protegit, protegit respecte a tota l'administració, en pressupost, en personal, en activitats, a fi de que el Consell d'Administració, que està format per regidors, òbviament, i jo era el director, poguérem decidir específicament sobre això. Assegurar els fonaments de la cultura, podríem dir. Vostè acaba de fer referència, i volia posar-ho ara damunt de la taula, per allà en la recta final d'esta xerradeta, Álvar. Clar, Gandia literària. Si tinguera que fer una llista d'aquests projectes i iniciatives culturals amb permís de la Fira Festes, que podríem dir que és ese marc general que ja ha trobat el seu model des de fa molts anys, els Premis Literaris Ciutat de Gandia, el de poesia i el de narrativa, han fet molt per ubicar a Gandia en el mapa, en el calendari de convocatòries literàries. Han fet molt, es queda molt per fer, però és que Gandia, els Premis de Gandia són el motor de tota la literatura i la xamba que Gandia té pel fet de tindre els tres escriptors, poeta Marc, narrador Marc Torell i Corella, que són els fonaments, la cuna de tota la literatura que fem des del segle XV en valencià. Qui té això té unes despases. Nosaltres teníem unes despases i era fàcil jugar al truc, de manera que ens hem posicionat amb els millors elements i amb moltíssims anys. Això ha identificat Gandia i li dona aquesta identitat que necessita com a ciutat literària, que ha de reivindicar constantment, així i en tot el domini lingüístic que puguin compartir, perquè no hem de deixar que des de si, des de fora, per compartir o no compartir llengües, vingueren a usurpar el motor que a nosaltres ens pot donar l'aliment i el gas i els diners per impulsar més enllà Gandia. Per tant, Gandia té un cotxe, s'ha trobat una xamba que si li dona gas pot ser un Fórmula 1, si no li dones un cotxe normal com qualsevol altre. Però Gandia està donant-li gas, està transformant ciutat literària perquè ho és, perquè pot dir-ho i presumir d'això. Els premis és simplement la targeta d'invitació que tu traus i convoques al món i ve de totes les parts a presentar-se. Però els premis literaris donen ciutat literària. Ciutat literària dona la Casa dels Escriptors a l'Alqueria del Duc, però la Casa dels Escriptors pot ser la Casa dels Escriptors d'escriptors de tot el món en totes les llengües. Et pots multiplicar tot el que vulguis i Gandia pot ser una seu que atraga no només escriptors i literatura, sinó creadors literaris que escriguen en la llengua que escriguen
en companyia el nostre territori, el territori que vivien i que era l'escenari dels tres clàssics de la nostra llengua. És un potencial enorme la literatura, sí, és una xamba. Molt, molt fet i molt per fer, perquè fa a la cultura en la ciutat de Gandia, però això ja els que estan, que continuen la tasca feta, perquè tenen un bon camí fet. Sí, fins ara ha anat tot per majoria absoluta, no hi ha hagut discrepància, per tant, en aquest tema, Gandia sempre literària, no hi ha fissures. La ciutat no hi ha fissures, les biblioteques no tenen fissures, la llengua, la literatura no té fissures. Si no la té, el que hem de donar-li és apretar l'accelerador, donar-li més gas i connectar en Europa. El futur no només passa pel territori valencià i la llengua dels valencians, sinó amb aquesta llengua connectar amb altres altres del món i dur escritors i intercanviar llengües, persones, opinions. Qui mou gent, mou diners també al final. Esperem que continuï la cultura sense fissures, perquè si hi esgueren, tot el poble és el que hi s'hi perdem. Totes i tots hi s'hi perdem si hi ha fissures en la cultura. Sí, jo espero que tot vagi molt millor de lo que ha anat en les meues mans, diríem, perquè n'hi ha gent bona, regidors també, polítics també. Jo només he de donar les gràcies a la ciutat, que jo vaig vindre per accident aquell dia 1 de gener del 82. He vingut discretament, vaig discretament, però he pogut comprovar en aquest tràmit tot l'afecte i jo ho sé, el gust per haver treballat amb mi i jo amb ells, i ha sigut una simbiosi, un matrimoni perfecte. La llavor, ahí la tenim, la llavor que vostè va posar. Per cert, ja com a curiositat, ja s'ha fet la llista d'aquestes qüestions, activitats que farà ara, que no podia abans per falta de temps? Sí, ne tinc ja, de tota la vida ne porto algunes en marxa, les continuaré. El Covid ens ha posat una pedra a la sabata, però bueno, ens ha fet malalts, però no ens tombarà, esperem. Quan es recupera tot, sempre queden les típiques coses. Jo tinc molts oficis també particulars, temes pendents i oportunitats i accions. Esta mateixa és una d'elles. Jo me'n vaig, però no desaparec. Sí. És a dit, als polítics, a la ciutat, als meus companys, que tot aquell que em busca em trobarà. Per tant, si volen que per la ciutat literària, per llibres, per qualsevol cosa, per almorzar també, quan pugui ser, vinc a Gandia, això també serà un hobby per a mi i un compromís que mantindré sempre. Perfecte, Albert García, un plaer. Tenia molta gana de compartir aquests moments per a fer aquest homenatge merescut, perquè el que tenim avui en dia és per tot el que s'ha fet aquests anys, des d'aquest any 1982, per això fer aquest mínim homenatge des de l'equip de Telesafor. Un plaer compartir aquests anys com a periodista, com a responsable en l'àmbit de la cultura, aquests moments de coincidència, i ja ho ha dit vostè, se'n va però no desapareix, així és que tornarem a coincidir. Moltes gràcies, Alba. Serà un plaer, moltes gràcies a tots. Posem nosaltres el punt i final des d'ací, des de la presenta d'Escolomets, on està, podríem dir, la zona zero de la cultura, perquè fa la gestió de Gandia. Volíem conèixer un poc tot el balanç que fa Albert García en el moment ja de jubilar-se després d'aquests 39 anys, quasi 40 anys, al capdavant de la gestió cultural, des d'aquests inicis que calia posar ordre en aquest àmbit de la cultura de la festa, i s'ha aconseguit, per això avui tenim el que tenim. Gràcies per la seva atenció i la seva companyia. Ja saben que poden trobar-nos també en la web telesafor.com. Ahí tenen este i tots els programes anteriors. Gràcies per la seva companyia i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, en Telesafor. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país.